Bon dia, benvinguts i benvingudes. Com a directora de l'Observatori Català de la Justícia en Violències Masclistes, vull donar la benvinguda a totes les autoritats, persones assistents i a les persones que participen en les taules rodones, i molt especialment a les companyes de l'Observatori i a tot el personal del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada que s'han bolcat en l'organització d'aquestes jornades. També a totes les mares, nens, nenes, que han patit violències masclistes i que avui ens puguin estar acompanyant. Aquestes jornades tenen dues finalitats. Primer, complir amb el deure de l'Administració de Justícia a Catalunya de millorar la formació en violències masclistes i molt especialment en violències vicàries, com ens diu l'article 6 de la Llei Catalana per a l'Erradicació de les Violències Masclistes. Un deure que no és només un deure jurídic, sinó que és un deure moral i polític d'una societat compromesa amb la igualtat i l'erradicació d'aquestes violències. La nostra societat ha mostrat una gran capacitat de canvi social des de l'any 2004. Ara ja fa quasi 20 anys que tenim una llei de violència de gènere a l'Estat espanyol. Ens queda un llarg camí d'aprenentatge en l'àmbit de l'Administració de Justícia i un camí que s'ha de fer al costat de les dones que han patit violències i els seus fills i filles. El segon gran objectiu de les jornades és identificar quins són els elements que han de millorar la protecció de les dones i els seus fills i filles i com generar aquests canvis. Canvis en les polítiques públiques i en l'administració. Aprendre per desaprendre. La llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista va situar, juntament amb la llei 1/2004, que la violència masclista afecta també de forma directa i indirecta a nens, nenes i adolescents. Aquestes violències contra la infància no han estat encara prou identificades. Encara es parla de violències contra la infància, oblidant que sovint aquestes violències tenen un context de violències masclistes. Crec que ens trobem en una situació semblant com quan parlàvem de violències familiars i encara no havíem identificat que el gruix d'aquestes violències familiars era en realitat violència de gènere. Posaré alguns exemples del camí que ens queda per fer en el reconeixement de les violències masclistes contra la infància. Tres exemples. El primer és aprofundir en la identificació de les violències vicàries. El concepte de violència vicària ha visibilitzat com la violència exercida contra les mares és també exercida mitjançant els seus fills i filles. Aquesta identificació s'ha fet clarament en la reforma de la llei 5/2005, reforma de 2020. Així, aquesta llei catalana reformada l'any 2020 ens diu que la violència vicària consisteix en qualsevol tipus de violència exercida contra els fills i filles amb la finalitat de provocar dany psicològic a la mare. D'aquesta legislació i d'aquest reconeixement s'han derivat conseqüències en el Codi Civil, amb la reforma de l'article, per exemple, 92, que afecta la guarda dels menors afectats per aquestes violències. Però també la reforma del Codi Civil de Catalunya en l'any 2021, la modificació del llibre segon del Codi Civil de Catalunya en relació amb la violència vicària. Recordem que aquests problemes afecten a moltíssimes dones, nens i nenes. El Consell General del Poder Judicial, en el primer trimestre de l'any 2023, ens va dir que de totes les ordres de protecció que es van demanar a l'Estat espanyol, encara només, i subratllo, només un 13% inclouen la suspensió del règim de visites. Només un 1,3% la suspensió de la pàtria potestat. Només un 7,9% la suspensió de la guàrdia i custòdia. I només, i aquí posaria 40 ratlles subratllant, en un 0,6% dels casos s'adopten mesures directes de protecció cap als menors. Ens queda, per tant, un llarg recorregut en l'aplicació de totes les eines jurídiques de les que ara disposem. En segon lloc, vull assenyalar els problemes que tenim en l'àmbit jurídic amb l'encara aplicació del SAP i altres fórmules semblants als SAPs
en determinats casos en l'àmbit de l'administració de justícia, que són ja considerats a nivell internacional, estatal i autonòmica, una vulneració dels drets humans de les dones als seus fills i filles. En l'últim informe davant del Consell de Drets Humans, el Salem, la relatora de Nacions Unides per temes de violència masclista, destaca que els prejudicis de gènere, profundament arrelats, vicien encara els sistemes judicials, especialment en l'àmbit penal i de família. Aquests problemes han provocat, en molts casos, la desestimació dels antecedents de violència masclista i de maltractament en casos en els quals s'està decidint, per exemple, sobre la custòdia dels menors. El Salem i altres organismes internacionals han condemnat ja fa temps la incorporació de síndromes que ja estan proscrits en la legislació catalana i estatal, com els fals anomenats síndrome d'alienació parental i altres pseudoconceptes semblants. En aquest sentit, la llei 8/2021 de protecció integral a la infància i l'adolescència enfront la violència prohibeix expressament la seva utilització, en incloure en el seu article 11 que els poders públics prendran les mesures necessàries per impedir que plantejaments teòrics o criteris sense valor científic semblants a la interferència o manipulació parental puguin ser utilitzats en contra de les dones que pateixen violències masclistes. Malgrat això, estudis com el que s'han publicat recentment fa uns mesos per part del Ministeri d'Igualtat, un estudi anomenat Violència institucional contra les madres i la infància, aplicació del falso síndrome d'alienació parental, ens alerten que encara en els nostres jutjats, en els nostres serveis, s'adopten decisions que prenen en consideració el SAP o síndromes semblants. Cal recordar també que l'article 5.6 de la Llei Catalana de Violències Masclistes ens indica que és un element de manca de diligència deguda la utilització del síndrome d'alienació parental i que aquest síndrome d'alienació parental és també violència institucional que és perseguida a partir d'aquesta reforma de la llei catalana. En tercer lloc, vull indicar també com un punt en el que hem d'aprofundir el reconeixement de les agressions sexuals contra nens, nenes i nenes i adolescents i el seu reconeixement específic com a formes de violència masclista. Finalment, el tema de les agressions sexuals contra la infància i l'adolescència sembla que està aterrant en la nostra societat i en el nostre sistema jurídic, però de nou i malauradament sembla com si aquestes violències sexuals caiguessin del cel, quan pràcticament el 100% dels agressors són homes. Estem davant d'un fenomen que claríssimament té el rostre d'una violència masclista. Així ens ho ha dit, per exemple, l'Alt Comissionat de Nacions Unides en relació a la defensa dels drets dels nens i les nenes, identificant la protecció envers les violències sexuals com un tema que ha d'estar completament arrelat en la perspectiva de gènere. Aquestes opinions que ja s'estan formulant a nivell de l'àmbit internacional s'han seguit també en la llei estatal 10/2022 de 6 de setembre de garantia integral de la llei de garantia integral de la llibertat sexual, que reconeix que les violències sexuals constitueixen una de les violacions dels drets humans més habituals, ocults, que afecten de manera específica i desproporcionada a les dones i a les nenes i nens. La llei, com sabem, impulsa mecanismes de prevenció, però també mecanismes jurídics. En el cas dels menors, les violències sexuals, diu la llei, són també fruit de les relacions de poders determinades per l'ordre patriarcal. I és una frase que no hauríem d'oblidar. Per assegurar aquesta prevenció, es demana una resposta efectiva envers les víctimes, una sanció proporcionada i, com sabem, la llei ens insta a posar en marxa mesures integrals i multidisciplinars a totes les administracions. Al llarg d'aquests dos dies tindrem
un espai privilegiat per debatre sobre totes aquestes qüestions i moltes més. Catalunya ha liderat amb la seva llei de violències masclistes un canvi de perspectiva sobre les violències envers les dones, els seus fills i filles, que està en la línia de la legislació internacional i molt particularment del Conveni d'Istanbul. Però hem de seguir. Hem d'aconseguir que la protecció de les dones, els seus fills i filles, sigui un eix central d'aquest país. Construir un país lliure de violències masclistes és construir un país més democràtic i on es garanteixin els drets humans. Moltes gràcies, benvinguts i benvingudes, i donem pas a la primera paraula rodona. Gràcies.